Ah, els contes d'en Ritchie ens agrada el món del cinema. Per això avui presentem... Calamar, joc infantil. Com que m'agrada molt jugar a jocs de taula, vaig demanar als Reis d'Orient que m'emportessin un. El dia d'obrir els regals vaig descobrir que no hi era el joc que havia demanat. Em van dur 10 culleres, 10 forquilles, 10 ganivets, 10 plats, 10 gots, 10 copes, 10 tovallons i unes estovalles. Allò no era infantil i tampoc era per a mi, ja que els pares i els altres familiars ho van estrenar menjant un calamar. Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Laura Clemente. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de www.aixeta.cat. Relats en versió text a elscontes.cat. Entra a instagram.com/ritchiellibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Copyright 2025. Ritchie Llibres.